Espanya no accepta imposicions. Si aquí hi ha un acord per celebrar un referèndum i del referèndum se'n desprèn un estat català independent, això s'accepta per la comunitat internacional indiscutiblement. És clar que Catalunya continuaria formant part d'Europa. Primer perquè hi hauria 7 milions i mig de residents en aquest territori que tindrien ciutadania europea. Això no ho discuteix ja ni el senyor Rajoy després d'aquella cèlebre entrevista que va protagonitzar. Això ja ho sap tothom. Això era el Brexit, tant pel que fa al cas del Brexit en conjunt com pel cas que fa a Escòcia, assistirem a un admirable i colossal exercici de determinisme polític, que és el que caracteritza la Unió Europea i que és el que caracteritza l'economia, perquè la Unió Europea és bàsicament un artefacte de l'economia, que és una adaptació rapidíssima a l'entorn canviant. Fàcil. No agrada, d'acord, no agrada, però la capacitat d'adaptació és admirable.